quarta edició i moltes novetats. L'aposta de l'organització de Lluerni és clara i vol consolidar un festival encara jove com una festa que involucri tota la ciutat, i no només durant una nit. Aquest any és l'any internacional de la llum, i el que volem fer és allargar aquesta, dilatar el festival i programar activitats durant aquella setmana. La setmana aquesta es diu Fumarola, per tant és una novetat d'aquest any, tota la setmana de Fumarola, que hi haurà algunes instal·lacions, bàsicament les que estan en recintes interiors que es poden ja fer realitzar la setmana anterior, vol dir que durant tota aquella setmana es podran veure algunes de les instal·lacions, a part també hi haurà col·loquis, hi haurà xerrades, hi haurà algunes activitats per anar encetant tota la setmana. A més d'allargar-se, l'edició d'aquest any comptarà amb artistes referents com Frank Aleu, que ha mostrat una gran predisposició per participar al festival. És un senyor, diguem-ne, de primeríssima línia a nivell internacional, que des del primer any ha volgut participar en Lluerni. O sigui, li agrada la idea de Lluerni, li agrada aquest sistema que fem servir aquí, i tot i que, per descomptat, que el seu caixer està absolutament fora del nostre abast, però no podríem ni sumant dos pressupostos pagar-li el seu caixer. Ell precisament per això té ganes de venir. Les instal·lacions es reduiran a una cinquantena o poques més per qüestions de racionalitat, i també s'han concretat la promoció del festival a l'Art Santa Mònica de Barcelona i col·laboracions en àmbit europeu i també local amb Càritas, que recaptarà fons venent unes espelmes. Com sempre, convé que la gent s'involucri. El que volem més fer una crida als voluntaris, que hi ha altres anys els voluntaris també han pogut venir a formar part del festival i que sense ells no el haguessin pogut realitzar, perquè hi ha molta feina, no només pels muntatges, sinó a l'hora de coordinar i a l'hora de portar un festival que dura només un dia. Per tant, necessitem molts voluntaris, molta gent amb predisposició per poder venir a donar un cop de mà el dia del festival. Abans del dia 7 de novembre i la gran celebració del festival, ja s'aniran anunciant altres novetats com qui serà l'hortolà, i es concretarà el programa d'un festival que en aquesta edició apunta fort tot i les carències pressupostàries.